Entrem en l'última entrevista d'avui i anem a parlar d'un aconteixement que ha fet majoria d'edat. Un aconteixement que cada estiu tenim aquí a les nostres comarques, a un lloc emblemàtic, a un lloc misteriós, a un lloc on passen moltes coses, i que no és més que les jornades musicals de l'Ermita de la Pietat d'Ulldecona. I tenim en directe aquí als estudis a Nete Berigat. Agustí, bon dia. Hola, molt bon dia. 18 anys, tio. Uau, m'agafo una mica de vertigo, ni tot, parlar de la majoria d'edat d'un cicle que l'has vist que naixer i créixer. Sí, i que el vas crear... Què passa? Sí, se va crear per, mira, per el que sempre ho diem, no? Per avorriment, sense la voluntat d'allò d'arribar també... Però bueno, una cosa va portar a l'altra, saps? Sense premeditar-ho, estos processos són els guavos, saps? Sense... que van fluint i arriben a un punt que després mires en retrospectiva i fas, no m'ho crec, Xavi. Què he fet, no? No m'ho crec. I, sin embargo, bueno, han passat aquests dos anys últims xungos dolents. Sí, Xavi, van ser dos anys molt complicats, però nosaltres allà estàvem, ah, en sí, guerrilla, sí, sí, sí. Programant igual, i tot i que va ser una feinada i va ser... Sí, recordo l'any passat quan parlàvem i l'anterior de com los cupos, la gelo, tal, la sentada, que no es podien mudar los quadrets, que... bueno, terrible. Hi ha gent que es queixava d'aigua, bueno, mira, pitjor és queixar-se al sofà sense fotre res, saps? O sigui, com ho diuen allò de los cobardes, nunca s'ha escrit nada, però allà estàvem nosaltres amb... Pam. Bé, i enguany, doncs, bueno, el 18, i el que vas començar, que em penso que només era el juliol, al principi eren quatre dels primers anys, juny-juliol. No, no, al principi començàvem al maig, i era maig i juny. I després juny-juliol, que se va fer... Sí, bueno, després, era... bueno, ha anat mirant, vam començar un munt de concerts, els vam reduir, vam canviar les dates, els vam eixamplar, i bueno, ara fa un... Des d'abans de la pandèmia, que ja són unes quantes dates, en juny, juliol i agost. Hi ha 11 actes programats, sí. Dels quals ja se n'han fet dos, tres. Tres. Tres, fet tres. Parlem una miqueta dels tres que han fet, uh-huh. del que la gent ja no podrà veure, uh-huh. però expliquem una miqueta com ha anat. Bueno, primer que res, Agustí, és que tornar... en pleno apogeo, ja poder tornar a programar a saco, sí. Que ha sigut subidón? Ha sigut subidón, però és això de que... No, és que entrem a la normalitat. A la normalitat encara no estem. No, vale? no. Estem i jo crec que tardarem, no? I tardarem en reequilibrar-se tot. Però bueno, nosaltres no som un és evidentment nou, o sigui, nosaltres ja venim de molt abans i volíem recuperar la nostra normalitat, que ja t'he dit, encara no és una normalitat com tindria que ser, però bueno, fa no fa, sí, la veritat és que sí, clar, és molt més agradable, és un repte molt més portable tornar a fer les coses quasi com les fèiem abans, no? Almenys sense restriccions i en la llibertat de poder programar tots els caps de setmana que tenim en este programa sense patir per si... Uau, això pareix. Sense que canvien les normatives, que pujo no sé què, que hi ha que no sé quantos, i bueno, que això per ara... Bueno, que s'esperen fins que acabi l'agost, no? Si volen fer algun canvi... Sí. El setembre és una època per tornar a ficar una altra vegada a l'estiu, que no mos mereixen massa, que ja hem tingut prou ja. Què hem tingut en aquestes primers tres jornades que hi hem passat? Pues mira, lo primer concert de presentació Magnet Man, que mos va sorprendre que vingués tanta gent a l'ermita. És un concert d'un noi de Barbados, de les Illes Barbados, que fent reggae, rocksteady, clàssics i de més, i que la veritat és que va ser com una espècie de retrobament, no? En nosaltres mateixos, en la gent, en l'ermita, en poder, saps? Moure's, tocar-se, ballar, intercanviar converses amb tota la gent, cosa que era algo que havíem perdut, no? I bueno, després en Pepet i Marieta, que també va complir 18 anys, bueno, també a la part, tots els discos de Pepet i Marieta els ha presentat a l'ermita i com no, pues este pues, era com una espècie de tradició. I sí, va presentar el seu disco a l'ermita. I la setmana passada que vam tindre un afrobeat, una banda de música africana contemporània, que la veritat és que va ser al·lucinant. Al·lucinant. Queda mal que ho digui jo, però... I per què queda mal? Pues va ser un concertazo. Un concertazo de música africana contemporània barrejat en ritmes afrocaribenys, en uns músics a nivell individual i col·lectiu d'esos que tiren d'esquena
I la veritat és que va fluir tot molt, molt bé. La gent que va vindre se ho va passar de lujo, la veritat. Ara, este diumenge, tenim en este lloc màgic, que sempre hem comentat, que també és un lloc màgic, que té algo que s'ha de viure, s'ha de sentir. N'organises una de guapa, eh? Pues sí, mira, pues dins de les novetats d'enguany, una és el primer mercat del vinil de l'Ermita, que és una novetat total. I el bo és que tot això surt de la interacció en la xarxa que fem la gent que ens anem trobant any rere any a l'Ermita. Mola molt, no?, perquè al final molta de la gent que atrau l'Ermita de les nostres comarques, el sud de Tarragona, el nord de Castelló, és gent que està ficada en diferents històries, gent molt, molt activa, i a partir d'allí comences a generar converses, comencen a sortir projectes, comencen a sortir nexes entre les diferents persones, i mira, doncs, per exemple, entre els DJs que hi ha tots els dies de jornades, que són gent del mateix públic, i aquesta activitat que s'ha fet entre el que seria l'Associació de Jornades Musicals, l'Ajuntament d'Ullacona, i una altra associació que es diu Recolectors de Vinils, que són una colla de friquis dels discos del vinil, en la qual ens estimem molt i vam dir, pues, bueno... Jo segur que si busco en tinc més de 100. Pues mira, si vols pujar a remenar cubetes, vindran uns quants. O sigui, vindran 9 venedors professionals, d'aquests que tenen cents de mils de referències. No cal ser un friqui per anar, però si ho ets trobaràs coses al·lucinants, però qualsevol que tingui curiositat pot anar allí, pots remenar les cubetes que hi ha, pots fer tractes, pots portar discos també per si te'ls volen valorar i se'ls volen quedar, i dins tenim un munt d'activitats durant tot el dia, perquè no és únicament un concert. Sí, això és tot el sant dia d'activitat. És tot el dia, comencem a les 11 del matí, hasta les 12 o 1 de la matinada. De 11 del matí a 8 és el mercat del vinil, a les 8, 8:30 serà el concert de Mark's BBQ Sultan, un músic canadenc que està voladíssim i ens encanten els músics així, i després una altra vegada tornem als DJs sense mercat, i a partir de les 11 cada hora punxarà una entitat del territori. Ah, molt bé. Sí, d'acord? Hi ha entitats d'Ullacona, de la Ràpita, d'Amposta i totes les Terres de l'Ebre, Recolectors de Vinil, tesocis també de Vinaròs i de Benicarló, los Blood Youth, que és una altra associació de músiques jamaicanes i música negra, los Petit Comité, que són els que munten We're Not DJs, entre altres coses, los Top Ranking de la Ràpita, i Ràdio El Fax, que és una ràdio així online, que fa un parell o tres anys, dos o tres anys que va, i que tenen uns programes molt curiosos amb diferents activistes culturals de tot el territori. I vindran també a fer algun directe, i a més també hi ha activitats per a xiquets, nosaltres diem d'adoctrinament musical per a xiquets, que bueno, serà pintar-se la cara de quins, fer samarretes de banda i coses, o sigui, per a generar-los una mica de curiositat sobre la música, no? No que un algoritme pense per ells i que després se pense que ells han triat alguna cosa, sinó que de veritat puguin tindre capacitat i criteri per a triar alguna cosa, començant per la música, que per a nosaltres és molt important. Este diumenge 26, tot lo diumenge. Durant tot el dia. Entrada gratuïta, vale? Un planazo. Dins que hi ha un marasme d'activitats durant aquest cap de setmana, que això ja ho sabem, però bueno, això serà una activitat jo, relaxada, que puges, baixes, xarres, te prens alguna cosa, escoltes música, te pegues un bailete, regires discos, fas... És que ja tenim una data, allò que dius, ostres, pota estre, ostres, sí, sí, i aparent... Perquè l'època nostra encara no hi havia, l'època meva, encara no hi havia caset, llavors va sortir el caset. Llavors va sortir el caset, que tenen el radiocassete. I ara ja el CD ja és una cosa que ja descartada, o sigui, ja no te digo ja del caset. Bueno, de fet, el romanticisme de material del caset torna, però sobretot el que torna és el del vinil. El del vinil és una cosa molt curiosa, perquè no se va acabar d'anar mai, però és que ara està retornant, no a nivell de col·leccionista, sinó a nivell de fabricació. Les fàbriques de vinil no donen abast per a tots els encàrrecs que tenen de gent que està editant una altra vegada en vinil. Després d'este fantàstic diumenge, anem ja a fer un repàs a tot el que ens ve a partir del 3 de juliol. Doncs el 3 de juliol tenim a Joel Saracula, que és Joel Saracula, és un músic australià. De fet, aquest any tenim un munt de bandes internacionals que estan de gira. És el que he vist, que teniu un bon grapat de...
El Joe Saracula és un músic australià, va tindre la seva seu a... Bueno, ell és de Melbourne, però va viure uns anys també a Londres, ara està vivint a Gran Canària, grava a Los Angeles i a Berlín, i trau uns discos xulíssims, guapíssims, en uns hits de disco soul, de soft rock, molt guapos, molt ben interpretats. La banda que porta per a la gira espanyola són la Fundació Toni Manero, o sigui, garantia de, sí, sí, de qualitat, o sigui, músics de primera categoria. I punxaran en este dia Goodfella DJ, el nostre Marc García, el nostre DJ emblema de jornades musicals, i Marc Ripollès, castellonenc, afincat a la Pobla de Benifassà, un gran coneixedor de música, que ens vam conèixer allí, als diferents trobades i concerts que fem, i bueno, allí xerrant, pues, per a què anar a buscar DJs de fora, si tenim aquí una gent totalment preparada, que n'entén de música? I bueno, ens encanta que sigui així. El dia 10 de juliol, al final vam tindre, este concert està cancel·lat, ¿vale? La banda Trapera del Río, que era, ens feia molta il·lusió perquè era l'últim concert d'una banda mítica com la banda Trapera del Río, la primera banda de punk rock de l'estat espanyol, de Cornellà, banda mítica, llegendària, han fet llibres, han fet documentals sobre això. Acabaven la gira a l'Ermita, però no podrà ser perquè el cantant té algun problemilla de salut i l'han tingut que operar per fer-li un trasplant de fetge, li van fer el dissabte. Per tant, estem pendents de reprogramar esta data, que ningú dubte que aquí reprogramem serà garantia jornades musicals, com sempre, però encara no sabem perquè hi ha un marasme de propostes, però té que haver un equilibri entre tot el que seria el cartell. Decidirem en breu i bueno, reprogramarem en breu una de les dates clau. De fet, aquesta és l'única que hi havia entrades anticipades, que ja han procedit a retornar tots els diners a tota la gent que tenia les entrades anticipades. 17 de juliol tenim una altra banda internacional, com serien Càpsula, que és una banda argentina, estos afincats al País Basc. Una banda que té un grapat de discos, una banda en una actitud rock and roll, en una activitat glam al·lucinant. Fa dos discos li es va produir el Tony Visconti. El Tony Visconti va ser el produït dels Ziggy Stardust de David Bowie, o sigui, no cal dir més, un productor i disco mític, i és una banda que té uns directes d'estos al·lucinants, realment al·lucinants. I aquí al cartell apareixen Los Sustos, que és una banda mexicana de DF que tenia que vindre, també per problemes de salut del seu cantant. Al final han cancel·lat la gira, els han substituït per una banda que es diu Enxaqueta de Chandal, que el nom és total. És una banda de l'underground, de l'indie underground de Barcelona, que estan girant per tots els festivals de tota la península, tenen un directe potentíssim, i han fet un disco postpandèmic molt bo, o sigui, rajando, saps, en actitud punk total, però en un sentit de l'humor molt bo i en una actitud també molt rock and roll. I després tenim, el 24 de juliol, tenim l'altra gran novetat d'enguany, no? Que serà, ojo al dato, el primer carnaval romà de les jornades. Però bueno, és simple, o sigui, un carnaval romà ja ho saps, o sigui, o els demanes als de la passió que et disfracen de centurión, o agafes i t'emboliques uns llençols i una mica de rametes d'olivera, una mica de llorer i unes sandàlies, i ja està, i ben fresquet i superbé, no? I este dia tindrem l'estreno de l'últim disco dels Playback Maracas, que és una banda de Mataró, però que tenen un deje internacional molt bo, per entendre-nos, uns LCD Sound System, una espècie d'electro-rock en rotllos tropicals molt, molt, molt potent. Estrenen disco, a format trio, en espectacle de llums nou, serà un... Jo tinc moltíssimes ganes, però m'han enviat l'avançament del disco, que no puc, encara no podem ensenyar, però serà la bomba. I en aquest cas també mos punxa el nostre benvolgut DJ Funky Chef, DJ de Benicarló, que està realment on fire des de fa uns anys, però és que fa unes gires tremendes, no para de créixer, li van donar ara el premi al millor DJ per la revista en la Cefang, i no és lo simple, lo típic DJ que va allí i posa música, no, és un DJ d'escratch, un DJ que punxa d'oïda, que punxa qualsevol tipus d'estil diferent, en unes combinacions, i pot punxar inclús a tres plats a la vegada, que és realment al·lucinant. Vindrà acompanyat d'un col·leguilla castellonenc, que també és del rotllo, i punxaran, pot ser, a quatre plats.
A quatre plats a quatre mans pot ser algo realment no només per a ballar, sinó és per a ballar-ho i mirar-ho i flipar-ho, no? Un sentit del ritme d'estos que la veritat és que el tio és un fenomen total. I punxaran Anemona DJ i Matilda DJ, dos persones del públic que debuten, de fet, punxant a l'Ermita de la Pietat. Molt bé. Sí. De fet, el dia de Càpsula i Xaqueta de Xandall punxaran los Rais d'aquests de Machine, Rais d'arròs, no de Rage Against the Machine, ¿vale? Que són uns DJs de Deltebre. El 31 de juliol tenim l'últim concert de Barnes Whitfield and the Savages, que és una banda de Boston mítica, mítica per la carrera que tenen i sobretot perquè els seus directes són incendiaris, o sigui, comencen ja al 200% i acaben al 300%. Banda de soul, banda de rock and roll, d'estes en poderío, en una presència escènica i final de gira europea. Després, el 7 d'agost, retornem al Vuitterri, a l'Ermita de la Pietat, en Soweto, que és una banda de rocksteady ja en uns quants discos a l'esquena, han acompanyat a grans figures del món del reggae i sobretot del rocksteady a nivell internacional. I bé, en Cool's Cools, la banda de Gun, més de los Cool's Cools, que porten, a veure, de l'any 92, pues mira, pues 30 anys. 30 anys. 30 anys. 30. 30 anys fent reggae per les nostres terres. Formen part de la família de jornalers musicals, perquè l'equip de so és d'ells i la veritat és que s'ha convertit en una cita ja bastant obligada per als amants d'estos sons jamaicans. I s'ha convertit en un clàssic, ja portem 8 anys. Sí, sí, els dos primers anys estava dins de jornalers musicals, però al final dic, però obre, per què te'n foten? Si és el mateix, fem la mateixa gent, introduïm-ho dins del mateix cartell i pam, no? I després acabem el dia 28 d'agost en la tercera col·laboració que fem en el Festival Eufònic. Molt bé. Que també té activitats aquí a Vinaròs, crec, i crec que no sé si a Penyíscola pot ser o algun altre lloc, bueno, fan moltes activitats, i la Cloenda, per tercer any consecutiu, la farem a l'Ermita. En este cas, falta una banda per confirmar, perquè encara estem en ello, però la banda confirmada són Space Surimi, a banda que el nom és al·lucinant, és una banda de hip-hop, és una banda de hip-hop de Jerez de la Frontera, una banda molt divertida, una banda molt bailonga, i una banda d'estes de directe de final d'estiu, doncs mira, quasi que millor que veuran ells que el Duo Dinàmico fent el final del verano. Sí, no? Sí, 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 sí. I després Eufònic DJs, a banda de la banda que falta per confirmar, Eufònic DJs, que serà en DJ Pantheon, un altre mític de les nostres terres i amic, que és Jaume Vidal Arasa, activista cultural, i Priscila, Pris DJ, que és la nostra càmera de vídeo, amiga i gran amant de la música. En definitiva, el que són les jornades musicals de l'Ermita de la Pietat d'Ulldecona ja s'han convertit, o ja us heu convertit en una gran família, perquè en definitiva ha anat creixent en els anys i s'ha anat ampliant la família. Jo diria que sí, hi ha una part del públic que és fixe, tot i que sempre hi ha una rotació molt gran de gent, però ens permet anar a això, creant vincles, interactuant entre nosaltres, i això és una cosa molt guai, o sigui, no és únicament que vas allí, veus un concert i te'n vas, sinó que vas allí i fas moltes altres coses que són, la veritat, vitals. Vitals per a les persones que ho fem, vitals per al territori, vitals per a crear vincles d'estos que si abans existien no estaven tan clars, però això reforça, no?, que puguen passar coses no només a l'Ermita, sinó que l'Ermita pugui irradiar cap a altres llocs. Nete, excepte el diumenge 26, que estem tot el dia d'activitat, tots els altres concerts són a les 8 de la tarda. A les 8 de la tarda. Obrim portes a les 6 i mitja, la gent pot pujar ja tranquil·lament a les 6 i mitja, prendre la seva cerveseta. Aforament limitat. Aforament limitat. Aforament limitat, com els últims 10 anys. Després, quan els pàrquings de dalt estan plens, tenim la nostra furgo lanzadera que te puja fins a dalt, o sigui que pots arribar supercòmodo, fresquet, arribes allà, te prens algo, xarres, escoltes els DJs abans del concert, després el concert, i si et queden ganes te pots quedar, que després hi ha DJs, fins que se'n va la gent. La venda d'entrades? Directament allà. Directament allà. Sí. No mos compliquem la vida. Directament a la mateixa Ermita. La banda a Trapera del Riu era l'única que havia anticipat i està cancel·lat. O sigui que... Sense cap problema. Sí. Però bé, deixem alguna cosa, Agustí? Abans de convidar a tothom, però que s'espavilen, que... Bé, jo sempre dic el mateix, no? De que estem en moments convulsos i complicats per diverses coses, inflacions, guerres, post-Covid, no sé què, no sé quantos, coses que passen i que no deixen que poguéssim tindre aquella estabilitat. Sempre diem que la música és algo alliberador,
compartir-la en la gent adequada, al lloc adequat, encara és més alliberador, és algo que ens fa millors persones, que ens alegra la vida, no? que ens alimenta, no? I que ens fa viure moments irrepetibles com és la música en directe. La música en directe és algo que passa en aquell moment. I ja està. I ja està, saps? I és viure intensament, és viure el present en aquell moment intensament, i després és el que te queda, són aquells records d'aquells moments viscuts de forma tan intensa. Normalment la gent ja no viu tant lo present com se tindria que viure, i nosaltres estem convençuts de que viure-ho mitjançant activitats com aquestes a l'aire lliure, i sobretot gaudint dels concertassos, que fiquem la mà al foc per totes les bandes que venen, de que tenen un directe al·lucinant, la veritat és que regenera vitalment, intel·lectualment, anímica i espiritualment, a nivell, el que dic, a nivell individual, però sobretot a nivell col·lectiu. Hi ha estretits llaços que fan que la vida sigui molt més portable i te puguis sentir molt més acompanyat. Doncs moltes gràcies, Agustí, una vegada més, per vindre a explicar les jornades, aquestes 18è jornades musicals de l'Ermita de la Pietat d'Ulldecona. Molta sort, que segur que sí, èxit, disfruteu, gaudiu, que el temps m'ho respecti, sí. I a la gent, que no cal anar molt lluny per disfrutar, no cal anar a l'altra punta de món. No, aquí al territori tenim uns quants events musicals, no només jornades musicals, tenim uns quants de tot el territori Sénia que són realment al·lucinants, o sigui, que mirem-nos a l'espill i diem, uau, que guai, no? O sigui, quin territori més al·lucinant que tenim, en molts de sentits, però en aquest cas en el musical no tenim res a envejar cap altre. Gràcies, Agustí, i fins la propera. A vosaltres per convidar-nos.